Tot i que la recollida selectiva d'envasos lleugers no deixa de créixer, el Consorci de Residus del Vallès Oriental aposta que s'ha de continuar treballant. És per aquest motiu que aquest matí han presentat una nova campanya de reciclatge que anirà dirigida a la restauració. L'objectiu és que els bars i els restaurants ajudin a optimitzar el reciclatge dels envasos lleugers, com els brics, les llaunes o els envasos de plàstic. Es farà una campanya dirigida en el que seria l'hostaleria, la restauració, el càtering, per la recollida, per optimitzar la recollida de lo que són els envasos i fer doncs que la comarca vagi tinguent els percentatges més adequats que ha tingut fins ara doncs amb el que sigui envasos. La campanya està dirigida per l'organització Ecoembes i constarà de tres fases. Una primera, on es farà una anàlisi dels establiments que poden participar a la campanya. A la segona etapa, se'ls farà una visita per presentar-los el projecte. I finalment, se'ls entregarà el material que necessitaran per fer la recollida selectiva correctament. Pot ser o bé un bujol de 90 litres o bé una paperera de 120 litres. I a més també se'ls dona aquest segell que indica que aquest establiment és un establiment compromès amb el medi ambient, que s'ha adherit a la campanya de recollida selectiva i que vol fer les coses bé. Fins ara ja són 11 municipis els que s'han adherit a la campanya: Granollers, la Roca del Vallès, Caldes de Montbui i la Garriga, entre d'altres. Dins d'aquestes localitats, Ecoembes creu que arribaran a ser 870 establiments els que es vincularan a la campanya.